Aquest cap de setmana comença a Alaior l'edició número 31 de la Fira del Camp de Menorca, amb un augment de participació al concurs morfològic de vaques frisones, que arriba gairebé a les 200 candidates. El certamen servirà per escollir el millor exemplar de l'illa. És la fira més important que se celebra a Menorca i a les explotacions lleteres ja fa dies que preparen les millors vaques amb sessions intensives d'entrenament i de perruqueria. Diuen que enguany pot ser que la campiona de les quatre darreres edicions, la Goldwyn Hara, no s'hi presenta perquè acaba de parir, i aquesta expectativa anima la resta de candidates. Nosaltres una vaca de primer part, que té molt bona qualitat d'os, molt bon caràcter de té, té un bon sistema mamari, i bueno, és una vaca que és la millor que tenim aquí i és que millor podem presentar. S'hi han inscrit 40 ramaderies de Menorca i 195 vaques, una vintena més que en la passada edició. Des de l'associació Frisona Balear, que organitza l'esdeveniment, han aprofitat la presentació de la fira per manifestar el seu malestar amb el govern, perquè asseguren que fa 2 anys que no cobren cap ajuda. Ens estan donant excuses perquè han tingut reunions amb ells, que sí que s'ho miraran, i al final pues, han tingut 2 o 3 reunions i sempre a la conclusió pues, que els doblers no arriba. La Conselleria d'Agricultura espera que la fira sigui l'escenari on es puguin trobar canals de col·laboració amb l'associació. Quan nosaltres arribàrem a l'administració a dins el Fogaiba, aquesta previsió de pagament a Frisona a través d'aquesta línia d'ajudes de recrís ja no estava previst, per part entenem que aquest deute que ells reclamen no és, i nosaltres estem disposats a cercar vies de col·laboració i vies de suport a Frisona, però els hem de consensuar. Dissabte a les 10 del matí la fira obre les portes a Alaior amb el concurs i tot un seguit d'activitats i de mostres relacionades amb el camp.